Catalunya és Espanya. Almenys, això és el que pensen la majoria dels turistes que visiten Barcelona. Les botigues de souvenirs que trobem a la capital catalana estan impregnades de l'essència espanyola. Figures de toros, de sevillanes, castanyoles, banderes espanyoles, vestits de faralais o fins i tot algun barret mexicà, en lloc dels espectaculars castellers, Gaudí, la Senyera, Dalí o Miró. Quin tipus de producte espanyol té més tirada? Tienen productos de Barcelona, de España, está el toro, está, bueno, los cojines estos también, con la forma del toro. Andrés del Fraro, un torero de les Rambles, ens dona la seva opinió. Yo pienso que la figura del torero lo atrae, le gusta, lo apasiona y no le gusta el toreo al turista. Le gusta el torero, pero no el toreo. El turista, ver sangre, ver el toro sufriendo, ver esto, ¿no? Le hace cambiar un poquito la opinión. Pero cuando vienen por acá se quedan entusiasmados, sacan fotos, están contentos, cantan. La majoria de turistes sembla que no té massa clar a quin país ha anat. I like Spain a lot, so I want to come back. Sangria, of course, and vino tinto, something like that, yeah. The people speak different, it's like a dialect. You're a part of Spain, but Barcelona does it, well, Varsity don't want to be a part of Spain, does it? It wants to be independent, like Wales is with England. Not very much, other than it's just a different region, yeah? Yeah, I don't know much about Spain. No. We've been here before, to Yeah. Barcelona. Yeah, we don't really know a great deal about it. Per fer front al domini espanyol en matèria turística, la Generalitat està elaborant un catàleg per incentivar la venda de productes catalans. Alguns establiments, com aquest del centre de Barcelona, ja fa temps que venen objectes típics del país, però reconeixen que els productes espanyols encara arrasen. Catalunya no té res a fer, o sigui, tinc coses de sardana i ells no ho compren mai, això. En canvi, toros i toreros sí, és el que més es ven. Els turistes que venen aquí tenen molt la percepció de que això és Espanya, i potser els és igual, no els és igual, però és com si estiguessin a Madrid, per exemple. Països com Escòcia ja han implantat botigues de souvenirs propietat del govern que venen productes típics escocesos. Aquesta pot ser una mesura aplicable a nivell català, que serviria per deixar de banda definitivament la simbologia espanyola i vendre al món la marca Catalunya.